Estem molt contentes un any més per presentar-vos la programació entorn al 8 de març, que s'extendrà tot el mes de març, i enguany hi han participat moltes entitats de la ciutat que enriqueixen i donen vida a aquesta programació. Recalcar també la iniciativa de la programació de l'Atlàntida, una programació especial durant el mes de març, amb veu de dona, una programació especial per reivindicar el paper de la dona a les expressions artístiques. I aquest any també encetem una campanya que ve per quedar-se, llença aquí el teu masclisme, en els vehicles de recollida de residus de la ciutat, una campanya que també la farem a nivell escolar. És molt important que treballem en la corresponsabilitat i, per tant, en alguns centres educatius de la ciutat hi haurà també enganxines a les seves escombraries reflectint aquest missatge. Amb tot això, us animo a que consulteu la programació del 8 de març d'aquest any, que és una programació molt diversa i molt rica.